La vida i l'obra de l'escultor Enric Moret, paisà nostre, del que coneixem poc perquè va passar gran part de la seva vida exiliat a Cuba. Allí va ser on va formar la seva família i on va acabar desenvolupant la seva labor com a escultor. Això sí, sempre lligada al sentit del compromís social, fruit de les seues idees progressistes d'arrel comunista. La vida i l'obra d'Enric Moret suscitaren l'interès de l'escriptor i pintor suecà Manuel Baixauli, després d'assistir a unes conferències impartides pel mateix Moret a Sueca, l'any 1980, en la primera visita que l'escultor realitzava al seu poble natal, després de 41 anys en l'exili. Baixauli, aleshores estudiant de Belles Arts, començà a indagar en el treball de Moret, que havia passat desapercebut per a la gran majoria de suecanes i suecans. Naix així un projecte que el convertirà en el biògraf de l'escultor. Enric Moret Astruells naix a Sueca l'any 1910. Son pare era valencià i sa mare de Sueca, on es va assentar definitivament la família. Ja des de ben menut, Moret va haver de fer front a les morts prematures de 3 germanes seues, però un fet inesperat que marcaria la seva adolescència fou la repentina mort del seu pare, quan l'escultor tenia tan sols 13 anys. Enric era el major de 4 germans, el seguia Daniel, 4 anys menor que ell, i les bessones Isabel i Angelina, que van néixer el mateix any de la mort del seu pare. Després de la repentina mort del seu pare, la família de Moret es va traslladar a València. Allí van haver de buscar fonts d'ingressos per a subsistir, i fou així com Enric Moret començà a treballar en una fàbrica de mobles compaginant la seva labor amb els estudis de batxiller. El 1926, Moret aconsegueix una plaça en una marbreria on podríem dir que va començar els seus primers treballs com a escultor. Allí s'adonà que se sentia atret per l'escultura. L'any 1929, Moret decideix iniciar els estudis superiors d'escultura en l'Escola Superior de Belles Arts Sant Carles de València. Però no va deixar de treballar, compaginava les classes amb la feina del taller. Durant els 3 anys que durà la Guerra Civil Espanyola, Moret no dubtà en posar-se al costat del bàndol republicà i defendre els interessos de l'Espanya progressista amb el fusell en la mà. Només va deixar de costar l'exèrcit per a participar en l'Exposició Internacional de París de l'any 1937. Allí va acudir amb l'obra anomenada L'Espanya lleial. Amb el règim dictatorial que s'instaurà a Espanya després de la guerra, l'exili fou inevitable, l'única via possible per seguir lluitant pels seus ideals i continuar creixent com a escultor. Des del 1939, quan l'escultor va eixir d'Espanya exiliat cap a França, fins que pogué tornar de nou al seu país d'origen, passaran 41 anys. Durant aquest període va formar una família i va posar les seues arrels a Cuba, país en el que, després de fer front a una nova dictadura, per la que va haver d'exiliar-se a Mèxic, trobaria definitivament un camí paral·lel als seus ideals comunistes i a la seva manera d'entendre l'art.